Magí García y Diego Herbalejo es conegueren al Conservatori de Música de Palma de petits. Allá comenzaron a compartir un lenguaje común, el piano. Un vincle que es plasma en el segon volum del seu projecte Refractio. Entre llibres descobrim la complicitat de Magí García y Diego Herbalejo. Els pianistes estableixen diàlegs amb ells mateixos, amb l'altre i amb els compositors que interpreten. Les notes que hi toca resonen en l'ambient i jo aprofito aquest moment per improvisar. Anomenen aquest projecte Refractio. Refractio, bueno, està inspirat en el fenomen físic de la refracció. Y si con la llum cambia de apariencia, cuando cambia de medio, es una cosa similar a lo que pasa con la música en el nuestro caso. El segundo volumen de Refractio está inspirado en Debussy. Es un disco una mica más experimental, una mica más llarg, en el cual hemos explorado diferentes sonoridades que no només la del piano. Aquesta experimentación ha tingut col·laboracions de primer nivel, como la de Rita Pallés. Un treball natural i agosarat que manté l'esperit amb què començaren aquest diàleg de ben joves. El venim fent des de petits. Mos varen conèixer així, sí. De fet, el primer dia que mos varen conèixer mos varen escriure per Messenger i tu vols tocar? Sí, sí, sí. És una materialització de lo que som i lo que hem fet fins ara. També és un relat d'amistat, no, al final. Sí.